Qui s'excusa no, qui no s'excusa, no sé si val la pena indicar-ho i miraré. Comencem? O important? Millor que comencem a intentar ser puntuals i ja... Falta molta gent, hi ha molta gent que no ha pogut, molta gent m'ha canviat més a l'última hora. Jo soc la País, alguns jo els conec, altres no. I això és el primer dia de la Marea Roja de Girona, que serà doncs, el que nosaltres vulguem que sigui. Ja ho veurem en què es convertirà. Llavors, els temes a parlar, què s'ha fet fins ara? Què volem fer nosaltres? Jo mateixa us faré un resum de la situació dels impagaments sota el moviment que ha anat fent la 8 d'octubre, la plataforma 8 d'octubre. El Pi us explicarà la situació de l'IVA. Es poden inventar les taules que vulguem i el que vulguem, però simplement com a... perquè sapigueu com s'ha treballat fins ara. Per tant, jo a Girona, la meva proposta, ja ho he dit al principi, aquesta assemblea serà el que la gent que està aquí ara mateix vulgui que sigui i la gent activa el que vulgui que sigui. Jo personalment proposo que no ens entrem en manifestos i en històries de què som, qui som i que anem a veure quins temes ens preocupen, quins temes ens motiven el suficient com per apostar el nostre temps propi per dedicar-nos-hi i veure aquí sobre la taula realment quins temes ens estan preocupant ara mateix, que això s'anirà veient durant l'assemblea d'avui i després passar a les accions. Jo penso cap al tarannà, com funcionen les persones aquí a Girona, com es treballa i com és, hem d'anar una mica a accions. Aquest és el meu punt de vista. El que dic, com que hi ha perfils de persones molt diferents, que venen de disciplines molt diferents i de nivells de treball molt diferents, també les necessitats i el que vol la gent és diferent, però tot intentem trobar el punt d'unió, perquè tots volem que la cultura estigui millor i no estigui com està. Arrel el primer espai que dona alerta és la Caldera a Barcelona, o sigui, a Dansa se l'informa per telèfon del que ja sabem fins ara, que la Generalitat planteja no pagar els ajuts del 2012 i estem a 2013, no cal que diguem tot el que suposa, perquè ja ho vivim nosaltres cada dia. Que jo sàpiga de la creació contemporània no ha cobrat ningú perquè els que han cobrat, i no ho comptem com a cobrat, són els que s'han hagut de demanar un crèdit a l'ICF, que a més eren els que tenien una subvenció més gran de 30.000 euros, per tant la franja de 0 a 30 ha quedat de la mano de ellos i així estem. Inclús hi ha un mític, el Xavier Solà, a 2 dies de les eleccions, quan va veure que podíem fer una acció que anés en contra d'ell, envia un correu totalment mentider de que ha rebut 30 milions i que aviat pagarà. Vull dir, això, si teniu el temps... Jo respecte al que fem aquí, ho vaig comentar aquí mateix, jo tinc una proposta de filosofia molt simpàtica, diu, fes una comissió perquè res funcioni, que estic d'acord amb ell, és el perfecte model per fer que res avanci. Jo soc ara molt partidari de l'acció directa, estem practicant una cosa bàsica que es diu tallar la Nacional 2 i està funcionant força bé. És veritat que tenir un objectiu clar ajuda molt, perquè jo debatre sobre la cultura en general, sincerament me la porta fluixa. No perquè no, però vull dir, penso que cadascú fa el seu. Si reuneixo les forces i el meu temps és per anar a fer alguna cosa concret que surti molt a la premsa, que emprengui molt els polítics i que faci algunes situacions determinades canviïn. Unes dinàmiques del poder, ja no parlo de la cultura en mayúscules, que em sembla que és un problema que depassa aquesta assemblea i l'altra, o almenys depassa el meu interès en grup. Jo prefereixo dir, vull fer aquesta acció, la volem fer, i tant. També soc dels que penso que fer acció directa i d'atac. O sigui, d'atac vull dir que realment serveix. Intentaria potser posar una llista de coses. Jo hi ha una cosa que sí que trobo que seria important i a més en aquest cas jo manifesto que em sap molt de greu perquè vaig fer una activitat amb una altra associació de Barcelona que es diu Nudos i que vaig fer el festival IDN el mes de febrer i no vaig fer cap declaració en aquell moment. I durant tot el rato que estava a la roda de premsa, en totes les manifestacions públiques, el catàleg, totes les coses que jo vaig fer, tot el rato estava totalment incomodíssima pensant, però Núria, què collons estàs fotent? Primer, per què fas aquest festival quan saps que la situació és tan
tan complexa, i segona, per què no dius alguna cosa? I llavors em vaig sentir, vaja, em sento horriblement, diguem-ne, poc reactiva en aquell moment, i voldria deixar que passés en el futur, i penso que sí que el que tindríem que fer és una espècie com de pacte constant, d'activitat que es faci. No vull dir que estigui que paralitzar les activitats, cada un que decideixi el que tingui que fer amb les coses que fan, però que cada acte que es faci hi hagi una manera de fer, hi hagi una declaració implícita de protesta de la situació en la qual s'està treballant. Identifiquem temes concrets, IVA, mecenatge, Generalitat, no sé què, no sé quantos, i al voltant d'això accions concretes que també m'imaginava dos tipus d'accions. Una que acompanyi en el nostre fer diari de manifestar-se abans de començar una funció, de dir aquest teatre no està a favor de pujar l'IVA o el que sigui, no? I inclús accions al carrer, de queixa i tal, però també altre tipus d'acció més trucar al això soc especialista, trucar cada dia a una persona que em rebràs demà, no, que em rebràs demà, i intentar que ens rebin o que podem parlar o que podem incidir amb les persones que tenen responsabilitat de tot això. Tot i que ara puguem resoldre la immediatesa del que necessitem, jo crec que també hi ha una pressió que no s'ha de deixar de fer, que és el que passarà demà, perquè ara ens poden pagar totes les subvencions, l'IVA saber què pot passar, però demà què passarà? I jo crec que aquí el que requereix és una mica plantejar-se també un tema com de futur, de que es posicionin. Sembla clar que estem tots a trobar un objectiu comú i a fer accions. Hi ha algú que estaria per alguna altra línia de treball aquí, perquè si no ja la descartem i anem directes al tema de fer accions. Hi ha algú que està més a favor de la palla mental o del no, és que hem d'anar a l'idea. Sí, jo només comentava unes cites, era perquè quedés clar. Llavors, recollint la proposta de Xavier, esteu d'acord que passem a un llistat de possibles... Bueno, podríem dir... Jo faria temes i després accions, no? Fer els temes concrets i després les accions que es vinculen. Hi ha coses més imminents, hi ha coses més reflexives, són molts, vull dir, una gent pot treballar en una cosa, altres poden treballar en una altra. Jo sí penso, com a Tomàs, que hem d'escollir, o sigui, podem treballar en molts fronts, però si hi ha una cosa que és claríssima i que podem aconseguir, ens donarà moltíssima força. És que ara mateix no existim per ells, poden fer el que vulguin. Per tant, però hi ha lloc per tots. La situació és absolutament dramàtica. Llavors no és només una acció, jo veig molestant, estic d'acord amb tu, que realment hi ha amb tu, quan dius que han de ser accions que molestin, que se'n parlin, etc. Però no només del 21, o sigui, de la situació de la cultura i dels artistes ara mateix en aquest país. Una acció concreta, el Consell Comarcal ha reduït de Girona, del Gironès, ha reduït el suport que donava als pobles per les aules de teatre. Si no hi ha més de 20 alumnes apuntats, no sé què, vola la... O sigui que són 18, volen, són 19 i mig, volen. Han de ser 20, llavors és una acció concreta a fer, escolta... Un tema. És un tema. Com més o menys ho sap, tampoc ens enrotllarem molt amb de les carrotes, no? Quim, som hereus de l'acció que va fer ell a Bescanó. Senzillament hem orquestat una acció de protesta, que no és cap solució per l'IVA, no significa res més que fer una acció, i consisteix en que un dia per accedir al teatre, en lloc de comprar-te una entrada que val 21%, et compraràs una pastanaga que té un 4% d'IVA. Ens hem donat d'alta de l'epígraf 612.3, que ens autoritza a vendre verdures, patates i totes aquestes històries. Per tant, per donar una mica de cobertura legal a l'acció, perquè no semblem uns hooligans que ho fem així de qualsevol manera, i senzillament consisteix en això. La gent muntem una paradeta en venda anticipada, hem entabanat a una parada del Mercat de Girona i a un paradista de la Boqueria de Barcelona i venem pastanagues anticipades, per dir-ho d'alguna manera, i bàsicament
consisteix en això. Si algú organitza alguna cosa i està interessat en la mecànica, en com ho hem fet amb això, ens oferim, hi ha el meu company que és l'Agustí que ho fa, i hi ha en Quim Mercè, que és l'impulsor de la idea, que ho van fer amb l'Amèrica, que també veig que està per aquí. És que no és cap solució de res, que no hem pretès mai que sigui una solució, perquè no ho és. Ni una evasió d'impostos, no, ni que volem fer-nos a les putes i dir ara ens estalviem un 13%. No, era una queixa i com a queixa va funcionar, perquè se'n va parlar molt i se'n va parlar del món, per tant com a queixa va funcionar. Ara, nosaltres vam pagar el 8% sempre, ara pagarem el 21%, espero que no gaire temps, però fins que hagin de tancar, l'únic que un dia van decidir queixar-nos, que quedi clar que això evidentment no és cap solució. Nosaltres ho apliquem només en una de les 14 funcions del festival, a l'inaugural, que creiem que és la que tindrà més ressò i només ho fem en aquesta concreta, per el que dèiem, nosaltres no volem que tot el festival sigui això, una lesió, sinó que és aquest dia, és una protesta molt puntual i que se'n pugui fer tot el ressò que es pugui. Evidentment anem a l'estela agafem el relleu de la campanya amb el mateix logo per la salut o la cultura, amb la mateixa imatge de la pastanaga i és una continuació d'això. Nosaltres hem fet com un tercer pas sense ser no passar ni res, però ho fem amb ous i pomes perquè és el producte que tenim gratuït de cares a fer tot el tema, la difusió i tot el... Presenteu-vos, que hi ha gent que... Fer alguna cosa en contra de tota aquesta situació de merda que tenim a nivell social en general, no només de la cultura, i llavors el festival, a part de fer uns concerts on intentem guanyar calés, perquè és així com a negoci, amb uns artistes i tot el tema, fotem tota una sèrie d'accions, no? I el lema és música i acció, fem una marxa popular al Montgrí per reivindicar tot el tema de l'augment de l'IVA, l'idea és que pugi la gent allà i fer un concert a dalt i fer com tots amb una samarreta d'un color, fer la foto, intentar que hi hagi premsa. Una mica el festival l'idea era que a part de ser un negoci, com tots els que dediquem a la cultura o a la música en general, doncs també aportés a la societat alguna cosa. Per nosaltres és com la nova forma de funcionar com a canvi social. Amb els matisos a Barcelona s'hi passen hores, és el que parlàvem començant. I quan tinguin l'altre manifest ja el llegirem, quan tinguin l'altre, però per ara... Ja està bé, ja està. Seguim. Sí? Endavant. Llavors, lligat a això, el vídeo, i ja sabem que el Manolo ja està liat per fer les il·lustracions. Si les comissions funcionen online i cadascú va fent, podem fer justa. Llavors, si avui estem a què? Escolta, perdó, m'acaba d'arribar el mail. Hola, l'Assemblea de Girona acaben d'aprovar el teu text. Com va això? Clar, ràpid. És horrorós.